Amb material reciclat i un toc de creativitat, els nens de Nou Barris construeixen els seus propis titelles. És un titella bocón. El titella bocón es tracta de ficar la mà darrere i amb el moviment de la mà pues, fer moure el cap. Llavors, el que hem construït avui és el cap, però si aquí li poséssim una roba, pues, ja tindríem un titella. És una de les activitats de la titellada, una trobada que no passa desapercebuda entre els veïns de les Roquetes. Les places i carrers són plantes d'espectacles que apleguen un gran nombre de veïns. Per nosaltres, el titella és una eina de transformació social. La titellada, com a part d'un projecte, el que intenta és afavorir la convivència al barri. Per afavorir la convivència, utilitzem els espais públics. Un exemple el tenim enguany en l'espectacle Titinerant, que va repartir en una cercavila petits espectacles distribuïts per tot el barri. El que vol és rememorar el fet titellaire d'anar poble a poble, plaça a plaça, fent titelles. La titellada, a banda de somriures, ha recaptat també aliments per a un projecte solidari del barri.